Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Hola, Clara. Què fas? Estic fent temps i ja de passada intentava decidir on aniré de vacances. Ja estàs pensant en les vacances? Això sempre. I on has pensat anar? Doncs no ho tinc gaire clar, tu. Estic entre el Transsiberià, una ruta per la Garrotxa, un mes a Bali. Què em recomanes? El depenent de la llibreria de viatges m'ha dit Com dius? que el depenent de la llibreria hi entén molt i diu que potser... Marc, mira. Això que dius no està gaire bé. Dona, que has d'anar de vacances on et vingui més de gust. No, si això sí que és correcte. El que és un error és que del noi de la llibreria en diguis depenent. Tu vols dir... dependent. Depenent és el gerundi del verb dependre. I pots dir, per exemple, que depenent del que et digui el dependent de la llibreria, aniràs a un lloc o a un altre. I depenent del lloc on tris, potser tindràs una companyia o una altra, no? Exacte. I on dius que anirem de vacances? Anirem? Que m'estàs dient que vols venir amb mi de viatge? Sí, dona, esclar que sí. Un hotelet ben romàntic, una suite, tu i jo, pim-pim-pim, tomba que gira... Ara que depenent de si vols companyia, vindré o no. Clara? Depenent és el gerundi de dependre. El dependent és qui despatxa a la botiga.